L'Ajuntament de Palma deu als bancs més de 440 milions d'euros. En el cas dels proveïdors, el deute supera els 154 milions. Són algunes de les xifres que ha donat a conèixer avui el nou regidor d'Hisenda Acord, qui ha qualificat la situació actual de crítica. La difícil situació econòmica es reflecteix de manera clara a les arques municipals. Amb els pressupostos prorrogats en l'actualitat, el deute total de l'Ajuntament de Palma ascendeix a més de 596 milions d'euros. El deute bancari s'ha multiplicat per dos en una legislatura, que el deute en proveïdors municipals s'ha multiplicat per quatre en una legislatura. Un panorama crític que, segons el nou regidor d'Hisenda, Julio Martínez, estreny molt el marge de maniobra. Per això, avisen, algunes de les promeses anunciades durant la campanya electoral es quedaran pel camí. Aquesta situació negativa redueix el marge de maniobra que aquest govern té a curt termini d'aquelles iniciatives que varen dir que posaríem en marxa. De moment, el dèficit contret durant 2011 puja a 51 milions d'euros i existeix una necessitat de liquiditat que supera els 130 milions. Des d'Acord insisteixen a més que l'actual normativa pressupostària limita la possibilitat de recurrir l'endeutament per tal de finançar-ho.